Avui, des de Roses 23 d'Abril, us volem ajudar a conèixer tots els secrets per obtenir la màxima rendibilitat de la vostra parada. Un factor determinant serà la ubicació de la vostra parada. La ciutat, el barri o inclús el carrer que escolliu per muntar-la serà un factor determinant. No obstant, recordeu que demanar la llicència és indispensable perquè estareu ocupant un espai públic. Recordeu que les roses són les veritables protagonistes de la diada. És el vostre producte i el que estan buscant els vostres clients. Per tant, heu de buscar un proveïdor que sigui fiable, que sigui professional i que no us doni sorpreses i, sobretot, que us proporcioni unes roses boniques i fresques. Cal tenir en compte que amb les llicències de les parades només ens permeten vendre roses. No obstant, el que podem fer és donar un valor afegit a la nostra venda de roses, com per exemple regalar punts del llibre fets manualment en cartolines o algunes targetes dedicatòries. Recorda que el més important és que la teva parada cridi l'atenció. Hem d'aconseguir que la gent s'aturi i això només ho aconseguiràs si l'has decorat de forma atractiva. El que et recomanem és que defineixis algunes accions comercials. Per assegurar-te l'èxit, pots fer venda de roses anticipada a familiars, amics o inclús a comerços de la zona. A més, també pots compartir a les xarxes socials on muntaràs la teva parada. I per acabar, pots fer descomptes en packs de roses. I aquestes 5 recomanacions t'ajudaran a aprofitar la Diada de Sant Jordi i guanyar molts diners en només un dia. I recordeu, tots fem Sant Jordi.